Benicarló arrepleguen un pessic del 31.466, el primer premi de la loteria de Nadal. La UGT proposa als seus afiliats moderació a l'hora de pactar els increments salarials de l'any que ve en sectors amb dificultats, però exigeix també fermesa davant la posició patronal. La Cort Suprema d'Israel confirma la deportació de 415 palestins. Els expulsats perden, per tant, l'esperança de tornar a Israel. El número premiat esta nit en el sorteig de l'11 ha sigut el 41.258. 4, 1, 2, 5, 8. D'estos i d'altres temes els parlarem en l'última edició del Notícies 9.